Molt bona tarda, companys. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins a Tarragona, però és per parlar d'un tema, d'un espai que a mi m'encanta moltíssim. Ja sabeu que jo sóc del Baix Camp i ja sabeu que a mi m'agrada molt l'interior, i és que justament s'ha presentat la tercera edició del Festival Senderista de les Muntanyes de Prades, un dels espais per mi més impressionants i més bonics que hi ha en tot el Camp de Tarragona. I ara mateix la persona que m'acompanya és una persona molt important, que és el Joan Morales, director de la revista Descobrir Catalunya, que són els organitzadors d'aquest festival que arriba a la seva tercera edició. Joan Morales, moltes gràcies per acompanyar-nos uns minuts a Carles Major. Gràcies a vosaltres, bon dia. Per començar, arribem ja amb una tercera edició que posa l'accent, que posa l'èmfasi, sobretot en els productors locals. Mirant una mica la programació, es veu que hi ha moltes diverses empreses o productors de la terra que estan adherides en aquesta edició. Exacte, de fet, l'origen propi del Festival Senderista ja té aquest objectiu, que és l'objectiu de dinamització local, òbviament dels productors agroalimentaris, perquè les activitats intentem que finalitzin sempre amb un tas de productes del territori, però evidentment també i de manera molt especial amb guiatges i equipaments, ja que totes les activitats són activitats guiades. Aquesta és una iniciativa, diguéssim, que permet per la gent de fora, però també jo crec que per la gent del Camp de Tarragona, descobrir o redescobrir el territori de la mà de gent experta, de la mà de gent molt coneixedora de les Muntanyes de Prades, com bé deies, un espai natural impressionant que esperem que ben aviat sigui parc natural. I per tant, nosaltres d'alguna manera el que fem és recollir tot aquest rosari de propostes, d'idees, de possibilitats que té aquest territori, de la mà del territori també, de la gent del territori, i poder donar a l'abast també la possibilitat de fer un tast del que dona de si els productes de la zona. Un tast del que dona de si de productes de la zona, com el vi, com la mel, en tot cas, sens dubte, per llepar-se els dits, però també un altre dels temes és que arribem ja a una tercera edició d'un esdeveniment que, quan jo penso qui organitza un festival, per exemple, pensaria en l'administració, que ha estat aquí present amb els diversos consells comarcals o la Diputació, però no, ho fan des d'una revista. Com sorgeix que des d'una revista s'arribi a l'elaboració d'un festival que dura fins a 3 dies? Bé, el Descobrir Catalunya, si el coneixeu una mica, és una publicació de geografia i viatges, i per tant portem ja 26 anys treballant, trepitjant el territori, i nosaltres som uns absolutament convençuts de les bondats d'una activitat com el senderisme, per conèixer el territori, per gaudir-lo, per descobrir-lo. I haig de dir que nosaltres, la iniciativa és nostra, però òbviament sense tampoc la complicitat del territori això no seria possible, i en aquest cas per això hi eren avui amb nosaltres presentant aquesta edició, les entitats, les institucions, els consells comarcals, diguéssim, de les comarques de les Muntanyes de Prades, i també de manera molt especial el Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona. Per això també el festival és un festival de senderisme de Muntanyes de Prades Costa Daurada, perquè no ens oblidem moltes vegades que aquesta marca Costa Daurada inclou, com tu bé dius, comarques d'interior. Moltes vegades ens en oblidem, i precisament l'interior del Camp de Tarragona és una zona impressionant a la qual nosaltres hi anem i venim molt sovint. De fet, el número que hi ha de la revista actualment parla de la Conca de Barberà, i per tant nosaltres voldríem animar tothom a que vingués, perquè no hi ha res percebut, que sempre es descobreixen coses, i perquè la pròpia proposta en si, o les pròpies propostes en si, són propostes assequibles per tothom i realment molt interessants i molt atractives per poder passar un cap de setmana fantàstic. Sens dubte, un espai, el de les Muntanyes de Prades, impressionant, que convidem a tothom a conèixer-lo, i el Festival Senderista és sens dubte una gran oportunitat per conèixer-lo, un espai que justament està en la creació d'aquest nou parc natural de les Muntanyes de Prades, i clar, s'ha parlat molt de turisme, imagino que també aquest Festival Senderista vol donar una mica d'empenta a un turisme bo pel territori, posant els productors al capdavant, i també que sigui sostenible, no?, per un espai que se vol convertir en un parc natural. Totalment, ho estàs dient molt bé, perquè nosaltres estem compromesos amb la promoció d'un turisme respectuós amb el territori, de fet un turisme vinculat al territori, que neix del territori. En aquest sentit, per nosaltres l'activitat senderista, el consum de producte local, diguéssim l'utilització, no?, dels serveis dels guiatges, dels guies locals, per nosaltres són peces fonamentals, clau en el desenvolupament d'una activitat, que és una activitat diguéssim que, si es fa amb aquestes claus, aporta molts beneficis al territori. A més, ho intentem fer també en una època de l'any que és una època, diguéssim,
Probablement és de les millors èpoques per practicar el senderisme que hi ha, diguéssim, al nostre país, però a més és una època, diguéssim, que algunes d'aquestes poblacions agraeixen molt que hi hagi una certa dinamització, sobretot d'un perfil de gent, la que practica el senderisme, que és en general una gent doncs respectuosa, que s'acosta als llocs per conèixer-los, per gaudir-los, per respectar-los. És molt important i nosaltres posem molt d'èmfasi també en la necessitat de respectar el medi natural, i per tant, doncs, jo penso que la proposta en si és una proposta que ajunta aquest coneixement del territori i també aquesta promoció d'una mena de turisme, que és un turisme, diguéssim, que propicia el territori i que en cap cas li fa mal. Festival senderista de les muntanyes de Prades, tercera edició, que arriba 27, 28 i 29 d'octubre, i ja per anar acabant la informació de servei. Per aquella gent que ara ens hagi escoltat i hagi dit, ostres, m'interessa, a on es pot dirigir per acabar-se d'informar de les activitats que s'ofereixen? Aviam, la informació la teniu tota exhaustiva, detallada, fins i tot amb la possibilitat doncs, de ja poder fer les reserves de les places al web de Festival Senderista muntanyesdeprades.cat. Allà hi és tota la informació i per tant jo us animo, diguéssim, que hi entreu, que hi remeneu, i que si us sentiu mínimament doncs, empesos, animats a venir, que no us ho penseu, que veniu perquè ens ho passarem molt bé. Doncs sens dubte, el Festival Senderista Muntanyes de Prades, una gran proposta de territori, remarcant que la Costa Daurada com a marca turística no és tan sols la costa, Cambrils i Salou, mira, està molt bé, però també Prades. En tot cas, Joan Morales, director de la revista Descobrir Catalunya, moltes gràcies per haver-nos acompanyat uns minutets a Carrer Major. Doncs gràcies a vosaltres per l'atenció. I jo, ja ho sabeu, a mi m'encanta tot aquest espai, així que jo ara agafo la furgoneta i me'n vaig cap amunt.